Et guanyarem! Un matí d'hivern arriben notícies d'un xicotet virus que havia aparegut a la Xina. We didn't know what was it. Pero notaron que los machos estaban un poco nerviosos. Y los días continuaron pasando. I cada vegada veiem més el virus a la tele. La nostra rutina continuava igual a l'escola. Entràvem pel matí, fèiem deure, jugàvem amb els amics i amigues. De repente, una mañana los maestros nos explicaron cómo se llamaba el virus y en qué consistía. I a més, també ens ensenyarem la manera de poder evitar el contagi. Its name was coronavirus. Sabem que és un bitxet molt xicotet que es clava al cos i pot fer que ens costi respirar. We have a superpower to destroy it. Lavarnos bien las manos con agua y jabón. De repente, un dia més, els mestres ens digueren que ja no podríem anar al col·le. We had to stay at home. No entenien què és el que passava. Because we were okay. Pero los maestros nos habían preparado deber para hacer en casa. Algo es passa. Unes mares no anaven a treballar. Altres sí que anaven, però portaven unes coses molt rares posades. Uns guants de plàstic i unes mascaretes que només deixen els ulls a l'aire. Supermarkets and shops were full of people. Les estanteries estaven vacíes. I els majors agafaven els carros com si foren cotxes de la fira. A les nostres famílies tot era comprar res de paper higiènic. I volem menjar per guardar el rebost. Encara no sabem per què. El primer dia pintarem uns arcs de Sant Martí. Per a donar esperança a totes les persones del món. Todo saldrá bien. Yo me quedo en casa. I a partir d'aquest dia vam començar a aplaudir els cartells i les publicitats. I tots els dies només tenim ganes de que siga hora d'aplaudir-ho. We enjoy. Porque desde los balcones podemos hablar con nuestros amigos y amigas de la calle. Tots els matins per anar a avorrir-nos fem els deures que ens diuen els nostres mestres. Un còmic de llengua i unes adivinances. Manualitats en anglès i arts and crafts. Y todo esto por mantenernos ocupados y seguir aprendiendo. Encara que sempre tinguem temps per fer altres coses. I compartir-les amb els nostres companys i companyes pel WhatsApp. I també fem videoquedadas per a passar un bon ratet. Y enviarnos abrazos virtuales. Ens agradaria que aquesta situació passara prompte. I que tots i totes els que estan malets
School. A to come back to school. I sabem que les nostres famílies i molta altra gent està lluitant tots els dies contra el virus. Per això volem donar les gràcies a totes i a tots. Y darles mucho ánimo. Ahora toca hacer entre tots y totes y quedarnos a casa. Y convertirem pronto les abraçades virtuals en abraçades reals. For you. Por mí. Per ells i elles. Jo em quedaré a casa. Memories bring back your